Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. Fa pocs dies a Terrassa s'hi va celebrar la Fira Expo Cerimònia, dedicada sobretot a allò relacionat amb casaments, batejos i comunions. Segons els seus organitzadors, el balanç ha estat satisfactori malgrat el context de crisi que vivim. De fet, ens anem acostant a la primavera, que és l'època de l'any en què més celebracions d'aquest estil es fan. Avui a La Talaia volem parlar del matrimoni com a institució i de la incidència que hi està tenint també la crisi. Ens casem més o menys que abans. Hem moderat les despeses en celebracions, la recessió també fa que la gent es divorciï menys que abans. De fet, no tothom veu el matrimoni de la mateixa manera. Hi ha qui en destaca els elements positius. Molière deia, l'amor, tot sovint, és fruit del matrimoni. El comte de Mirabeau afirmava, el matrimoni és la millor escola d'ordre, de bondat i d'humanitat. També hi ha visions molt més àcides i sarcàstiques. L'escriptor Jardiel Poncela deia, el patrimoni és un conjunt de béns, el matrimoni és un conjunt de mals. I Groucho Marx sentenciava, el matrimoni és la principal causa de divorci. El programa d'avui volem reflexionar sobre tot plegat i ho farem amb els nostres convidats, que són en primer lloc el senyor Gaspar Borda, que és delegat de família del Bisbat de Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. La senyora Cecília Serrat, que és enginyera química i es casa al juny. Bueno. Com van els nervis? Bé, bé? Controlant-los. Controlant-los, molt bé. La senyora Mati Segura, que és psicòloga, terapeuta de parella, podríem dir que és la nostra psicòloga de capçalera. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I finalment la senyora Tami Vázquez, que és de l'empresa INIO Barcelona, que organitza casaments, uns casaments molt especials, després ho veurem. Moltes vegades relacionem el matrimoni amb un aspecte molt espiritual, com és lògic i natural, però en origen, si ens posem a l'època del dret romà, veiem que bàsicament és una forma, una institució jurídica, no? que regula d'alguna manera un contracte. Ens ho podrien explicar una mica això, senyora Segura i després el senyor Bordes? Comença per la part institucional. Sí. és que el matrimoni, a veure, el matrimoni com a tal és un contracte. A la nostra societat entenem a la parella, diguéssim, des d'una tipologia que considerem que hi ha tres factors. Un seria la intimitat, és a dir, la part emocional, l'altra la passió, que seria la part motivacional, en aquí hi posaríem el que és l'atracció, el que és l'enamorament, la part, podríem dir, més sexual, i després l'altra part, el compromís, la manifestada, jo vull estar amb tu a llarg termini. I això seria el que representa el que és el matrimoni, que unes persones ho fan des del matrimoni eclesiàstic, les altres des del matrimoni civil, i a les altres no els hi faci falta doncs, cap contracte diguéssim, explícit, però hi ha una part contractual i el matrimoni representa aquesta part contractual de la parella. Mm-hmm. I, no sé, segurament podríem començar en el dret romà, però no fa falta. Vull dir, cada parella té que trobar la seva manera. La manera té que ser la pròpia de la parella. No podíem dir que els que es casen aniran més bé o aniran més malament, no. Mm-hmm. Si han de trobar, per exemple, si sóc catòlica, jo la meva manera de dir jo vull estar amb tu a llarg termini i faig aquest contracte amb tu, doncs serà a través de l'institució de l'Església. Probablement que potser aquesta la pregunta que feies del dret romà. Mm-hmm. Per Borda. Bé, fonamentalment s'entén per matrimoni com una comunitat de vida i d'amor. Fonamentalment seria això. Comunitat de vida i d'amor d'una parella que volen doncs, això compartir, com ha dit molt bé, aquests elements fonamentals i bàsics. Però, per exemple, l'experiència, diguéssim, religiosa, sobretot cristiana, diguem, no tan catòlica, sinó cristiana en general, ve per nosaltres de l'Antic Testament, de la tradició jueva. La tradició jueva, sobretot la tradició diguéssim, més inclús dels profetes, etc., parlen del matrimoni com un amor esponsal, no? Com els esposos, a la qual hi ha una igualtat, hi ha un camí a fer, un camí a treballar, i sobretot hi ha un futur, sobretot de cara al futur. L'experiència cristiana s'ha anat desenvolupant, no hi havia l'institució religiosa com a tal, com un sacrament, sinó fins al segle XVI, Trento, que va ser un concili que va determinar una mica, doncs, bueno, perquè hi hagi matrimoni, hi ha d'haver un home, una dona, un testimoni i que diguin sí a tres qüestions fonamentals, que és el consentiment, consenteixo, que hi ha amor i que ho fas amb llibertat. Si no hi ha llibertat, si no hi ha consentiment, per tant, i si no hi ha amor i oberts a la vida, que també és un altre element, llavors no hi ha, diguéssim, matrimoni. Aquest seria fonamentalment la idea que tenim fins ara. I per què ens casem? Perquè creiem en aquesta institució, perquè la trobem útil, per tradició. Senyora Serrat? Jo principalment crec que ens casem per transmetre
no, la felicitat que senten aquelles persones que es casen. En concret jo, per exemple, quan la meva parella m'ho va proposar, doncs em va fer moltíssima il·lusió. Potser no hi hauria pensat en casar-me, però en el moment en què m'ho va proposar, doncs la felicitat que sentia, és que vaig pensar, ho he d'expressar a tothom, no? Realment vull fer públic i vull compartir-ho amb tothom que m'estima i que m'aprecia, doncs que realment estic en un moment sensacional de la meva vida i sóc molt feliç i ho vull ser-ho tota la vida amb aquesta persona. Vostè està sempre en contacte amb nuvis, no? El tema de la cerimònia sí que mica en mica han anat variant. Sí que avui dia poden arribar parelles que no... Sí que hi ha d'haver-hi un contracte, però per nosaltres no és tan important el tema dels articles que s'han de dir, evidentment. Hi ha d'haver-hi un jutjat previ per tal que signin, però sempre podem fer una cerimònia molt més personalitzada, arribar una miqueta més enllà del que és la típica parafernàlia que poden deixar els jutges o regidors o de l'Ajuntament. Sempre intentem jugar una miqueta amb el que són els còmplices, els convidats que venen, que s'involucrin, que vulguin participar, fins i tot els nuvis, que no sigui el típic cibull. Intentem sempre substituir-ho per alguna cosa més emotiva, més que parli d'ells. Si poden fer uns vots, millor que no pas un cibull i prou. Però cada dia, en els nostres temps actuals, hi ha més parelles que estan junts, que estan molt feliços, i que creuen que no cal casar-se, que entenen que amb una expressió sincera de confiança i d'amor és suficient. Què els hi dirien? Com ho veuen, això? És que la Cecília penso que ha explicat perfecte, no? Quan l'emoció que sentim les persones és alegria, la necessitat que tenim és de compartir-ho. O sigui, no trobaríem, probablement trobaríem coses tan poc, tan tristes com una alegria no compartida. I en el moment que diu, clar, aquí diu, jo estic contenta i vull que tothom sàpiga que vull estar amb tu i vull estar amb tu pues, tot el, amb contracte indefinit. Fixa, no podem dir, però indefinit sí, no?, de moment. I clar, aleshores, pues, si sóc creient, ho faré des d'una institució i per mi serà això el que valgui, o si no ho sóc, doncs potser li demanaré a la Tami doncs, un altre tipus de cerimònia. Però el que quan deia la part contractual, és que la part contractual segueix sent el mateix, eh? O sigui, és la forma de dir aquesta intimitat, aquesta passió que jo vull viure amb tu, ho materialitzem a través d'un compromís, i aquest compromís el fem públic perquè les persones sàpiguen que nosaltres volem tirar endavant. Exacte, dues persones que s'estimen i que ho volen compartir amb la seva gent. Realment, ho facin com ho facin, sí, això és la base. A més, té que ser, les persones tenen que fer-ho des de les seves creences. Això mateix, ho han de fer seu, sí. de la manera que ho facin. Jo entenc que les parelles es casen, o tenen aquesta necessitat, perquè és un bé comú, és un bé de recerca de felicitat, de crear futur, de tenir del do de la vida mateix. És que la mateixa vida me l'han donada i a vegades jo també la vull donar. També hi ha tot el tema de paternitat, maternitat, per un cantó, per un altre de creació, per un altre de ser independent dels pares, també. Això també és una altra manera de créixer. És un moment també, jo penso que és de maduresa, és un moment d'un do de la vida, inclús de recerca de la felicitat compartida a través d'una altra persona. Jo penso que forma part de l'instint de la mateixa persona humana. Vaig per aquí. Hi ha molta gent que no va mai a missa i que ni tan sols és creient, però que en canvi opta per casar-se per l'Església. Això des de l'Església com es contempla? En un sentit negatiu, dir això és una manca de congruència, és una hipocresia, o més aviat diuen ja ens va bé, malgrat que es casin per l'Església, per un tema bàsicament estètic. Com ho valoreu vosaltres? Bueno, això ha canviat molt pel temps que estem vivint. Cada vegada les persones són més sinceres, penso jo. Com més llibertat hi ha, més opcions hi ha, i cada un pot decidir, no tant portat pel medi o per l'ambient que potser anys enrere era, clar, en una situació d'una Espanya catòlica en la qual ningú es podia divorciar, era normal que tothom havia de passar per allà, no? Però en una societat democràtica en la qual els valors i les persones viuen de diferents maneres i les parelles trien, quan van a l'Església ho demanen, el que sí l'Església demana és, bueno, jo no sóc creient però em vull casar per l'Església. Ho pots fer-ho? Sí. Se'n diuen matrimonis mixtes, no? Persones que un pot ser creient i l'altre no, doncs es poden casar, certament que sí, perquè el que hi ha allí és, sobretot és allò que hem dit abans, un consentiment d'un a l'altre, mutu, i això també no només és com un contracte, sinó perquè tu sentis que l'altre t'estima a tu. Exacte. És un procés d'elecció i això t'ho ha de fer. Sí, en diem contracte, però no és un contracte, sinó que és
perquè jo em pugui quedar satisfet amb qui comparteixo la meva vida. Contracte a la part aquesta del compromís, i en aquest compromís va escrit en aquest contracte tot el que jo hi aporto, però l'acte de matrimoni en si és el contracte. És el contracte en el que jo expresso tot el que vull, tot el que vull conviure, totes les meves projeccions que faig en tu, i això és el que faig explícit, per això és un contracte. No vol dir que... Sí, és un contracte. És un contracte. I s'ha de signar si volen estar casats a nivell legal. Sí, sí, sí. El que passa que ho fem de gust. Exacte. I després hi ha diferents maneres de poder compartir amb la teva gent la manera de... la teva cerimònia, la teva manera de declarar el teu amor. I... Cecília, vostè ha decidit, crec, casar-se pel civil. Pel civil. Què és el que l'ha portat a aquesta decisió? Bàsicament, alguns aspectes que hem comentat ara mateix, no? Jo vinc d'una família, bueno, els dos, no? Tant la meva parella com jo, venim d'unes famílies que són practicants i creuen. El que passa que nosaltres no tenim aquesta tradició per circumstàncies, vull dir, doncs no hem agafat o no hem optat una tradició d'anar a missa, i no ens semblava honest, no, casar-nos per l'església, i entre altres coses també, que és el que abans comentaves, hem volgut fer una cerimònia, o l'objectiu serà fer una cerimònia que ens representi a nosaltres i que sigui el que nosaltres pensem o com actuem, i ens semblava que una cerimònia doncs, civil representa el que nosaltres som, no? I no estrictament, no? Però sí que ens permet crear una cerimònia a la nostra manera i crear-la de la manera participant qui vulgui, no? Abans comentaves doncs, que si hi ha una persona que volem que sigui especial, no? També aquell dia doncs, pugui ressaltar part de nosaltres i crear en definitiva una cerimònia que ens representi, personalitzada, sí. I l'Església és capaç d'oferir també aquest grau de personalització? I tant, el que està dient ella ho puc fer jo perfectament, i amb més intimitat, i amb més goig, si vol. El que passa que jo entenc que cada un ha de fer un procés, i els processos personals són maduratius. Abans en parlàvem que és un procés, això, perquè la vida és un procés i és un camí. I és meravellós que ara, actualment, tingueu l'edat que teniu, amb el que heu experienciat ara, que et feu aquest camí. L'important és que fas un pas per la teva vida que per mi et fa com una persona més madura. Però jo penso que les persones que fan opcions, que tenen una responsabilitat, això en el món laboral, en el món relacional, en el món emocional, ens fa créixer com a persones. Que a mi em penso que la por que em fa avui dia que molts dels nostres joves els costa molt prendre decisions o prendre opcions de la vida de futur, perquè fa por, perquè vés a saber, llavors ja no es llencen a l'aventura de la vida. O sigui que, fantàstic, en aquest sentit que diu ella. I llavors, el que em responies, podia oferir, i tant, a veure, hi ha un ingredient aquí diferent, clar, per ara hi ha el tradicional d'una celebració, una missa, un capellà, però jo almenys experienciar un matrimoni, quan el més bonic és primer que sigui acollit aquesta parella que es volen casar, hi ha un ingredient diferent del matrimoni civil, que és el mateix, pràcticament, perquè són les mateixes preguntes, no fem article tal, article tal, article tal, sinó només fem allò el sí, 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 diguéssim, de cadascú. Si després hi ha una benedicció que demanem a Déu, al Pare, al Creador, una benedicció especial per vosaltres. És a dir, en el matrimoni religiós, en aquest cas, l'ingredient és que hi col·labora un altre personatge, una altra persona, una altra experiència, que és l'experiència de la intimitat, del que nosaltres anomenem Déu, Déu amor, no? I llavors l'únic que volem és que el Déu de la vida i el Déu de l'amor puguin coexistir amb els vostres dos amors. Fonamentalment seria la diferència o la novetat que podria haver-hi aquí. Que no vol dir que no tingueu l'amor profundament entre l'un i l'altre, segurament, i que quan tu et diràs el sí al teu espòs, la teva esposa, doncs un a l'altre, doncs això us esteu donant del tot i plenament, però és amb aquesta consciència. Només jo penso que és aquesta la diferència. Per això nosaltres en diem sacrament, sacrament perquè lliga, no?, aquest matrimoni amb una cosa més gran que tu mateix, que és Déu, no? És aquesta l'experiència cristiana. Bueno, també deies, per exemple, que has parlat del procés, que és el que estàvem comentant. De fet, la parella, bé, la persona en si, no som un estat, som un procés. I ara ens casem amb unes condicions, però, clar, potser avui en dia és diferent perquè les parelles quan arriben a casar-se, quan arriben a fer aquest contracte, ja porten un temps de convivència. Però en el moment
en el moment que jo em caso, és quan comença la primera crisi com a tal, la primera crisi normativa de parella, perquè estàvem acostumats a ser nòvios, a viure cada un, i ara comença la primera crisi, que és que ens hem d'acostumar a tu, a com sóc jo i jo com ets tu. Seguint amb aquest procés, aquí entenem, això pot anar canviant, però la següent crisi normativa, per exemple, serà l'arribada dels fills. Hem d'equilibrar, doncs, ja no em puc llevar a l'hora que em dóna la gana els diumenges. Si em permets, les famílies. Uh-huh. L'element família també és un element crític, el segon, després el primer. Bueno, els fills, clar, abans, sí, de fet, quan en tens dos és quan en tens un encara el puc compartir, sí. Una estona ja, una estona tu, no? Però normalment, o sigui, els terapeutes de parella, quan veiem més problemàtica és quan la parella està passant per alguna d'aquestes crisis, o sigui, la de convivència, la dels fills petits, l'altra crisi normativa seria quan els fills arriben a l'adolescència i ja darrerament quan els fills, doncs, marxen de casa. Aquestes serien les normatives que les tenim més o menys en el cap i llavors normalment les gestionem bé, les gestionem amb alegria, ens adaptem i tirem endavant. Clar, quin és el problema? Les altres crisis que la vida ens dona així de regalo, no? Una malaltia, un acomiadament... Clar, és aquí quan es veu aquest procés maduratiu de la parella. Sí. Albert Einstein ens deia que les crisis no són tals, crisis són, exacte, sí, són possibilitats de creixement. És que realment amb una parella sempre és així. Després d'una crisi o hi ha més unió o es trenca la parella, sí, no n'hi ha una altra. Vull dir, ha de ser així. Uh-huh. El que passa que sí que és veritat que les crisis ens fan créixer, però ostres, que l'única manera de créixer sigui patint també... Sembla que és una constant a la vida, per això quan ho hem après tot, llavors ens moríem. No? Sí. Diria que les circumstàncies actuals, aquest estrès, aquesta situació de crisi, juga molt en contra de la bona entesa dins d'una parella, crispa molt les coses. A veure, no diré impossible, però sí que és molt difícil si jo no em sento bé, doncs per què? Doncs perquè a la meva empresa estan fent un ERE, perquè m'han acomiadat, clar, ostres, ja ho sé que s'ha de treballar, ja ho sé que ho hem de fer així, però arribar a casa i fer-me que tot estigui bé, que tot estigui content, doncs em serà més difícil. Clar, i això és acumulatiu, és un dia, un altre dia, un altre dia, evidentment, vull dir... Jo no puc deixar tots els meus mals de caps. I quan arribo a casa, què passa? Que la ràbia, diguéssim, com a emoció, és una emoció que ja necessito posar-la damunt d'algú, no? Clar, qui millor que la parella? I, per exemple, està allà. Clar, a vegades, abans ho comentàvem, no? Sí que fas una teràpia de parella, llavors comencen parlant de que no escombra, de que no frega el terra, i dius, ostres, com és que aquesta insignificància que passa a totes les cases a vosaltres us hagi fet arribar aquí? Després veus que no, que això senzillament és la manifestació de moltes coses que hi ha darrere que no estan resoltes, molt acumulatiu. Mm. Clar. Jo tinc una solució amb aquests temes. Ai. Que no és una solució, eh? Abans, la feina. Prendrem nota. Abans d'arribar aquí, jo, no, ho penso, saps, amb el sentit següent. No, que la parella és fonamental, però és necessari que no estigui sola. Jo trobo molt, molt important, molt important que la parella comparteixi amb amics, que comparteixi amb cultura, que comparteixi amb grups de teatre, que comparteixi amb grups d'escola de pares, que en diem nosaltres, jo vinc del món escolar, i que important quan els pares comparteixen amb altres pares, no? Aquelles experiències, aquest cas concret, però podíem parlar de compartir cultura, compartir idees, compartir grup, no? Fer una mica com família més ampla. Sí. Jo en dic escola de pares o escola de diàleg, que això ajuda molt a la parella, moltíssim, perquè dius, no estàs sol, passa a altra gent i ho aprenc també, a la mesura... De fet, és una pregunta que de seguida fem, no? Vull dir, qui sap això que estàs passant ara? Correcte. Vull dir, a qui tens, no? Correcte. Vull dir, a la mare, a la germana, a l'amiga, en un moment que tu et sentis desbordat o desbordada, a qui pots trucar? Vull dir, és important. Sí. Uh-huh. Però de la mateixa manera que és important aquesta vida en comú, més enllà exacte, també és molt important conservar l'esfera individual. Allò que diu que som una taronja, no? Som dues taronges, no? Sí. No ho sé, ho estic deixant sobre la taula. Vull dir que és molt important conservar aquelles esferes d'activitats pròpies, d'amistats pròpies, o no, o això pot jugar en contra de la parella. Això és que depèn. Hi ha persones que necessiten molt espai individual i hi ha persones que no en necessiten tant. Això, clar, a vegades has de treballar una mica amb el sentit comú, no? Evidentment que necessito el meu espai individual. Ara, si el meu espai individual ha de ser tan gran, què carai hi faig en parella?
Vull home, clar, jo vull tenir, doncs, vull seguir conservant doncs, les meves aficions, les meves amistats, i no és que la parella no hi entri, és que són les meves i ell tindrà les seves, no? El que sí que és veritat que a vegades veus que hi ha un reclam, quan hi ha tant reclam d'espai individual, jo, home, potser t'hauries de plantejar a veure si això és compatible amb viure en parella, perquè és que o sigui, no hi pot haver projecte aquí. El que jo veig és que la dinàmica que hi ha, no, la setmana, jo, per exemple, ara és una reflexió meva, però la feina, treballar, arribes unes hores que després no tens temps pràcticament de fer res. Per això n'has de buscar, perquè no en tens. Si en tinguessis no caldria que el busquessis. Però jo me n'adono que arribo una hora, que és el que deies, no? Per exemple, arribem a casa, estàs la feina de casa, arribes, la cuina feta un desastre, i dius, val, ara què he de fer? M'he de dedicar temps a mi, me'n vaig al gimnàs, faig... o, no? O frego. Frego els plats. Llavors intentem, no, traduir-ho a fer una activitat conjunta, i és, bueno, doncs tu mentre fregues els plats, jo recolliré, o per poder compartir una estona... De totes maneres, ara aquí no vull encoratjar ningú que deixi els plats bruts, ni molt menys. No. Però de veritat que a vegades no passa absolutament res si m'assento una estona al sofà i tinc els plats bruts. De veritat, no passa res. I hi ha algunes parelles que ho haurien de provar, perquè és que hi ha una... Clar, és això, vinc cansada, vinc estressada, vinc fins als nassos i arribo i me'l trobo sentat al sofà i els plats bruts. Bueno, clar, et dona una via... de descàrrega de ràbia. Però jo no he dit això, eh? El que era el sofà. No, però vull dir, era una mica això que dèiem, no? Dels espais, d'aquestes dues taronges, o cadascú que tingui el seu espai. Arriba un moment que dius, si vaig amb aquest horari tan estret, o no? I a més, he d'intentar tindre temps per poder veure els amics, o al final sí que me n'adono que la setmana no hi ha tantes hores. És que jo a vegades això poso un exemple, no? Que dic parelles, però moltes vegades persones que veus que et comenten això, és que no tinc temps, és que no tinc temps, és que no tinc temps, i a vegades poso, dic, tu imagina't ara que anéssim amb un cotxe, jo t'estic dient, cuidado que no portes benzina, és que no tinc temps de posar-ne, pues... Ja. Yeah. Clar. Bueno, jo trobo que tot s'ha de prioritzar. Tu has de trobar una estoneta per estar amb la parella, has de trobar l'estona per poder fregar els plats i l'estoneta per poder sortir i gaudir de la teva gent o els amics o... Si són compartits, perfecte, si no ho són, pues, es troba un altre moment per, no sé, per exemple, sopar sempre junts o I tenir aquella estoneta per parlar, per comentar-li com t'ha anat el dia i que t'ho preguntin amb a tu. Amb aquest element que dius tu molt bé, a mi m'encanta, en un dels matrimonis que estem en equip, en grup i reflexionem aquests temes, aquest matrimoni és professor de la universitat, també tothom va de pressa, ja també treballa en un altre cantó, us deu passar totes les parelles, resulta que fa aquesta reflexió. Tu ets el millor per mi, ets el meu tresor, ets la meva vida, és amb qui vull compartir, amb qui t'estimo, amb qui tal, li diu a la seva esposa, i diu, i dedico les millors hores a treballar, a viatjar, a sortir. Llavors, a veure, el que jo vull, el que jo aprecio, el que jo estimo, el que ets més important a la meva vida, quan hi dedico? Prioritats, no? És clau aquí, és clau. És clau valorar qui ets tu a la meva vida. Perquè és clar, és veritat que el millor de les nostres hores les donem a treballar. Estem treballant moltes hores i el treball ets fort, ets valent, ets fantàstic. I l'altre tot ho vas atreçant i dius, ei, valora que tens quelcom, alguna persona que t'està estimant, que és part teu, que és un tresor, i això és fonamental. I que s'ha de cuidar. I a més, és el que et dona afecte, no?, també. Sí. I és el teu recolzament, és la persona amb qui comparteixes la vida. Per tant, hem de valorar, com ha dit ella molt bé, trobar el temps segur oportú perquè l'altre s'ho mereix. És que, fixa't, això a vegades, quan no convivim, també treballem, també, d'acord que potser tenim menys responsabilitats perquè si estem a casa els pares, doncs pues, ja hi ha unes tasques que ja podem, però no pensem què hem de fer, diem, quedem a les 7 i quedem de 7 a 8 o potser 10 minuts, però aquells 10 minuts són per estar en parella. Què passa? Que en el moment que entrem en convivència això tendeix a desaparèixer. Sí. I llavors, clar, no se segueix mantenint, no? I et trobes i dius, bueno, però què hem de fer? No ho sé, vull dir, dediqueu-vos aquest temps per vosaltres, els uns dies fareu aquí el que surti i altres dies, pues, senzillament, estareu junts, no? Però quan es passa de nòvios a convivència, el temps de parella tendeix a desaparèixer.
Però és més important la qualitat d'aquest temps que no pas la quantitat, no? És que, i això, a veure, les parelles que estan bé no necessiten estar 24 hores juntes, poden estar a la mateixa casa, una en una habitació i l'altra a l'altra, però és igual, ja sabem que estem juntes. Clar, ja ho saben, i a vegades ho veus quan ho reclamen, no està per mi, no sé, dius, bueno, és com aquella, a vegades... Posem exemples així, és molt d'estar per casa, no? Però és com aquella dona que es queixa de que el marit tot el dia està a futbol. I tot el dia està a futbol, diu, bueno, si seguim parlant del futbol, aconseguirem que ell es quedi a casa, però el tindràs a casa de morros. Si ell aconsegueix que tu no et sentis sola, podrà anar a futbol i podreu estar els dos contents, no? Perquè hi ha alguna cosa, o sigui, no és el temps que estàs fora de casa, és la sensació de que aquesta persona no està per mi, jo no la sento prop meu. La teoria dels tresos, si m'ho permeteu, sí. Dels tresos. 3 minuts, 3 hores, 3 dies. 3 minuts al dia. Jo penso que una parella, 3 minuts al dia, de tu a tu, mirant-se als ulls, sabent qui ets, que m'estàs escoltant atentament, que no estàs pensant en una altra cosa, ni amb el dinar, ni amb el sopar, ni amb la feina de demà. 3 minuts per mi, no? Allò de tu a tu, 3 minuts al dia. Costa, eh? Uf! Costa molt, eh? Ho sé per experiència, per grups que m'ho estan comentant. 3 hores al mes, això vol dir anar a un sopar junts, sols, que no hagin de pensar que l'hem de... No, de tu a jo i de tu a tu. 3 hores al mes, que no és molt, eh? No. Però costa de trobar, eh? Des d'aquí sembla costa molt de trobar, poquet, 3 hores quan comença a ve el nen, quan comença a ve tal. I 3 dies l'any vol dir allò, saps, allò que fuges de tot arreu i només et dediques a la parella, estàs amb ell, passejant, descansant, fent el que vulguis, no? Però 3 minuts, 3 hores, 3 dies. Sí. Per anar mantenint aquest foc viu, no? D'allò de dir, mirem-nos els ulls. Almenys això, és el mínim, si vols salvar allò que per tu és fonamental o important. Estem parlant d'aspectes convivencials, aspectes espirituals relacionats amb el matrimoni, però també hi ha tota una altra qüestió que és molt interessant, que és la celebració pròpiament del matrimoni. Tenim aquí una persona, la Tami Vázquez, de l'empresa INIO, que es dediquen a fer doncs, celebracions personalitzades, celebracions de... que moltes vegades són diferents de les que entenem com a més clàssica. Sí, nosaltres sempre intentem que parli dels novis, que parlin de la parella. Perquè, exacte, moltes vegades potser el que deu passar és que és el dia més important de la teva vida, però en canvi sí, acabes fent coses més típiques i tòpiques que mai. Que potser hi ha gent que ja els està bé, però potser que convindria buscar aquelles coses més personalitzades i vosaltres hi poseu estar l'accent, no? Creiem que si una parella és sincera i diu el que realment vol i no es deixa portar per jo què sé, perquè la seva germana va posar un centre molt maco i ella l'ha de fer que també tindrà un casament maco. Si parlen d'ells, si és sincer, s'hi pot treure molt de suc. Vostès, des de l'Església, que sempre, doncs, evidentment, presten especial atenció a aquests aspectes més espirituals, quan veuen a vegades celebracions una mica passades de rosca, en el sentit que són, doncs, que impliquen un gran dispendi, com ho veuen? Hi ha una mica de contradicció en l'esperit originari? A vegades, o no? Aquest tipus de cerimònies és quan et ve una coral immensa, que et volen fer cantar molts músics, i tot allò és un concert, pràcticament. Deixa de ser boda perquè... venim a escoltar un concert. Llavors, això penso que és una mica farragós, però avui dia se sol ser més auster pel tema econòmic i és més àgil, i al contrari, i en bodes, això també us deu passar com vosaltres, de només 10 minuts, nosaltres de mitja hora, altres màxim una hora. O sigui, van a hores també, van a comptats, que està bé, jo ho trobo bé. Dic, bodes a la carta, no? Que en diguéssim. Però fonamentalment depèn tant de la parella i del prevere, en aquest cas doncs jo, doncs que en aquest cas, o qualsevol mossèn, preparem la celebració. Llavors, quan preparem la celebració, dient, hi ha una lectura o dues, si hi ha algun familiar teu que vulgui fer una pregària, si hi ha algun moment de participació, si hi ha alguna lectura que per vosaltres ha sigut significativa, depèn, algun detall, vas veient molt la vida de cada parella. També s'ha de dir que a vegades és molt... Això es pot fer ara perquè no n'hi ha tantes, també. Quan hi ha molta multitud és com una mena de... Pum, 5, 6, 7, 18 i 9. Llavors ja no hi ha la personalització, que això també sap que molt greu, no? Clar, però ara sí. El que realment queda després és el que senten els convidats. No se'n recordaran si has ficat rosa o has ficat una gerbera. Se'n recordaran si s'han emocionat. Se'n recordaran si han sentit que han pensat en tu aquell dia. Si han tingut un detall especial perquè tu has vingut. Se'n recorden d'aquestes coses, més aviat de lo emocional que no pas... És important lo visual i és important que hi hagi un bon menú, però no ho és tot. Evidentment, si marxen del teu casament i només pensen en lo bé que han menjat,
Si vostès, vostès han creat aquesta empresa, INIO Barcelona, sí. Casaments una mica especials, sí, és bueno, perquè han detectat que potser hi havia molt de tòpic entre la gent, que eren poc originals a l'hora de celebrar els casaments? No, realment nosaltres aprenem amb els nostres clients, mm-hmm. els nous que venen. És un, aprenem contínuament. Sí que hi ha molts que venen amb, amb un cliché molt marcat perquè no coneixen una altra cosa. Exacte. I mica en mica, com que fem briefings i reunions amb ells, es van obrint i et van explicant el que els agrada i tirem per una banda o tirem una, per una altra. Mm-hmm. Creiem que si un casament és emotiu i alhora hi ha alguna estoneta de diversió i no sé, tots els aspectes són importants però han de parlar dels nuvis. Si parlen d'ells és un èxit. I... Senyora Serrat, és molt il·lusionant preparar un esdeveniment d'aquesta naturalesa, però també porta molts mals de cap decidir quina forma li donem, com ho fem tot. A veure, déu-n'hi-do, principalment perquè jo venia des del desconeixement total del casament. No? Una cosa has vist des de convidada, vaig, i no saps fins a quin punt has de decidir què. No? És a dir, jo, per exemple, les estovalles, és una tonteria, però jo és que ni m'ho havia plantejat, que havia d'escollir una roba. I quan et hi trobes, no? Dius, bueno, el bàsic, què és? No? Vull dir, però després sí que no, el que comentaves, tota l'estona vas pensant amb la il·lusió i amb el que podràs transmetre en aquella cerimònia, no? O la festa en si, que la gent s'ho passi bé, que sigui una imatge del que tu ets i que la gent ho disfruti. El que passa que els nervis i això pues, és inevitable, mm-hmm. la veritat. És que sí. S'està notant la crisi també en les celebracions? Hi ha casaments més íntims, per dir-ho d'alguna manera. Sí que han baixat una miqueta el tema, el número de convidats. Però es fan casaments. La gent es continua casant i no... Un dia sí. És un dia, diguem. Sí, sí és un dia dir, important i tinguin més o tinguin menys, uh-huh. És un dia important. Sí. I es fa, és igual que ho facin amb 4.000 euros que amb 20.000. Uh-huh. Vale? Si el personalitzem i parla... El que diem, si parla d'ells, si és sincer, serà maco. Però a vegades la massificació, allò que hi hagi molts convidats, no va una mica... en contra de la intimitat, de la intensitat... Si per un nuvi o una núvia són 100 persones importants, exacte. Han d'estar. Exacte. Però moltes vegades no són totes 100 importants. Hi ha molts convidats que són una mica imposats per allò de les relacions socials, no? Sí, però si parlem de casaments íntims, la gent que ve al casament és important pels nuvis, tant per una banda com per l'altra. Mica en mica sí que s'han anat desfent dels clichés de que ha de venir l'amiga de la meva mare, perquè em va convidar el dia del seu casament i la mamà està obligada i l'haig de convidar. Mica en mica això es va perdent, perquè no hi ha calés i la gent s'ho mira. I realment volen fer la festa amb la seva gent. Exacte. No volen la gent de la seva mare. Volen que estiguin els que són importants per ells. Decideixen més els nuvis, per dir-ho d'una manera. Decideixen més. Més ara que abans? Sí. Abans potser els pares hi tenien molt a dir, molt, no? Molt a dir. I encara alguns pares són una mica pesats, les sí mares sobretot. Sí que fan de les seves, I van colant gols i les pobres nuvies sí a vegades s'enfaden. Em sap greu perquè a vegades a un mes o 15 dies vista ho passen malament. I dius, no hi ha dret, no? Que és una mica... És la teva boda, allò que dius... I llavors els nuvis, i suposo que vosaltres també ho deu dir, és la vostra boda, no? I per tant... És el seu casament. És el vostre casament, és la vostra boda. No, i tampoc no és tant que agradar als altres, sinó... Allò que dieu vosaltres, buscar el tu a tu. Sou vosaltres dos el que us heu d'agradar. El que us agrada a vosaltres dos. Els altres doncs, accepten, els heu invitat, doncs ells veuran com sou vosaltres. No? Amb aquesta seria la idea. Almenys intento transmetre aquesta experiència amb els nuvis quan venen a demanar això. És la seva voluntat. Vostè com ho veu tot això, senyora Segura? Per dir-me que m'ha agradat el que has dit, no? El que ens queda a la memòria sempre és què m'ha transmès a mi. Vull dir, el que recordem probablement, tranquil·la, de les estovalles ningú se n'en recordarà. Sí. Diguem, clar, el que probablement, si tots pensem una mica de les bodes que ens han emocionat, de les bodes, perquè estem parlant de bodes, no? Podríem estar parlant de qualsevol altre esdeveniment, fins i tot d'un funeral, no? De dir... què em va transmetre a mi, com ho van fer, què va dir doncs, la persona que els va casar, què van dir ells quan... o fins i tot quines músiques van posar, no? Les músiques normalment, buscar cançons, són que molt sí, importants. Són molt, però, molt moltíssim. Formen part d'aquell sí, dia. Vull, no, i... Les parelles a vegades tenen cançons que sí, per ells són significatives, exacte. Doncs això és maco que estigui aquest dia. Fins i tot, doncs, bueno, recordo un casament en què va ser la núvia la que li va dir cantant, va ser preciós. No? Sí, clar, sí, sí.
El que és important és que sigui un dia emocionant. Vull dir, el record que et quedarà és què vaig sentir jo aquell dia. I què sentiré després si escolto aquella cançó, perquè en aquell moment vam fer allò amb aquella persona i per això la música és poder, no, de transmetre que jo un dels punts, les estovalles queda a banda, però un dels punts en què més ens estem centrant precisament és en la música, perquè ens encanta i realment estem intentant trobar cançons que això que diem, que parlin de vosaltres, que diguin tal, que diguin alguna cosa de vosaltres. La posis, no, la tornis a escoltar i et vingui una imatge de tot aquell dia i que jo crec que són després imatges que es van repetint constantment quan vas sentint aquella cançó, que te la fas pròpia al final i... Sí, hi ha un moment important i tu tries aquella cançó, jo què sé, l'entrega de ram, la típica que acostumen a fer. Tu has d'entregar el ram i li fiques a la teva amiga aquella cançó que per ella és important, sempre que l'escoltis en recordarà. Segur. I tu també. Sí. És un moment que és una complicitat que crees. És que això de la música, vull dir, està molt descrit, vull dir, en què es basa la musicoteràpia, en trobar aquella cançó que a tu t'arriba al mig del cervell, no? I et fa vibrar. Per nosaltres és un element molt important, des de que arriben els convidats amb la música d'acompanyament a la cerimònia, l'entrada de la núvia, l'entrada del núvi... Si pot ser que triïn ells la cançó i que sigui seva i que tingui alguna cosa a dir d'ells, millor que no pas... No sé. Però creuen que n'hem fet un gran massa? Que també hem fet una bombolla amb les celebracions? Que gairebé ha estat un concurs, aviam, qui feia les coses d'una manera més pomposa i que a vegades no té sentit, potser és que... això. Estic fent d'advocat del diable, no? És que... Però vull dir que a vegades dona la sensació que dius, caram, calia això realment, no haguéssim passat amb un menú una mica més baratet. T'entres com en una competència, sí, no? Sí, exacte. Clar, però per menjar bé societat... no cal que sigui un menú de 200 euros, perquè no és... no cal. Depèn del que tu vulguis fer important aquell dia. Si per tu és important lo visual, tira. Però vas, potser penses, clar, que si ho faig molt baratet em diran, mira aquell, tu, escolta. Clar, nosaltres arriben les persones que ja no volen aquest típic casament visual. Sí que de vegades venen una miqueta encasillades, no?, amb el que han escoltat o han viscut. Mira, he fet 10 casaments aquest any i tots iguals i que no et diuen res. Sí que de vegades venen per aquí, però ja intentem donar-li la volta amb la... A mi m'agrada les parelles que elles volen personalitzar, com dius tu, per exemple, al moment de la celebració, doncs et munten un petit opuscle, un llibretó, amb la seva foto, amb un poema que ells han triat, amb una cançó que volen fer, amb uns textos que per ells els diuen molt, o sigui, hi ha la música, però també hi ha la poesia, que també forma part de la vida, no? I a les parelles això els omple molt, els agrada molt, que els llegeixi algú o que ells mateixos ho fan. I llavors, doncs, inclús doncs, les cançons, el que sigui. Per què ho personalitzen? Perquè jo penso que aquí és una mica és allò que ells diuen, és la nostra boda, és l'obsequi que nosaltres donem, etc. I en el moment de la celebració, inclús, quan fan una pregària o fan una ofrena, posen aquells elements que els han fet comú a ells dos. Elements simbòlics, us en explicaré diversos, perquè n'hi ha, per exemple, ella estava treballant a Alemanya i ell aquí a Barcelona i pim-pam, tot el seu noviatge va ser gairebé d'avió. El dia de la seva boda hi havia un avió petit, no? Els recordava que la transmissió va ser tres així. Ja parlava d'alguna manera d'ells. Un altre era pintor, li agradava molt pintar, i aquell dia va portar una paleta, un quadre totalment nou, uns pinzells nous i tal. Un altre es van conèixer amb un riu de no sé què, van portar aigua d'aquell riu amb una gerra i tal. Altres, per exemple, els agrada molt viatjar, vull dir, hi ha gent que així... I porta una samarreta a Roma, a Berlín, a Dublín, no sé què. Aquell dia van portar les seves samarretes que es van trobar. És a dir, veieu, és la part, diguéssim, de la litúrgia, no?, que ells recullen de l'experiència viscuda i la porten allà perquè sigui significatiu. És una mica la personalització de la parella. I això és el que queda. Bàsicament és això. I això és el que amb ells els marca molt. És això, que parli de... I és interessant també quan els convidats ho identifiquen. Correcte. No? Perquè una cosa és, nosaltres podem saber què hem volgut fer, no? Però quan els convidats poden dir, ostres, és que això és, no?, és totalment de la Cecília o... Clar. Aquí és quan, no?, tens més alegria. És el feedback del que tu has fet i el que ells han rebut. I... Crec que abans la senyora Segura es volia pronunciar respecte d'això dels excessos que comentava. No, dels excessos de que som una societat que ho celebrem absolutament tot i ens agrada. Clar, i està bé que ho celebrem, no? Vull dir, celebrem l'aniversari, celebrem el Nadal, celebrem el naixement dels nostres fills, celebrem quan ens comprem una casa, i està bé doncs, per aquest caire de dir, som animals socials, jo vull compartir que estic contenta i vull que tots els que jo estimo estigueu amb mi.
El dels excessos potser sí que ha passat, però no amb les bodes, ha passat amb absolutament tot. Amb tot. Vull dir que hi ha excessos, per tant, no ho centraria aquí com un tema només del casament. Hi ha hagut excessos de tot. Però el fet de que se celebri, pues, tampoc està malament. Vull dir, clar, ho celebrem, vull dir, posant l'icona de l'avió, però clar, ja dic, no ho identificaria tant com un tema del casament, sinó com un tema de tot. És que hem fet excessos de tot amb les celebracions, no aquí només. Abans, el maquillatge, la senyora Vázquez ens comentava una modalitat de celebració que ens ha agradat molt, que són els casaments sorpresa. Sí, això va ser perquè fa uns anys va venir un nuvi que no volia que la seva gent es gastés els cèntims ni amb els vestits, ni amb el, no volia el típic sobre que acostumen a donar, no volia que la seva gent s'amoïnés de res. I la millor manera de fer-ho va ser crear el casament sorpresa. En aquest casament ningú no sap que va un casament. Per tant, ja evites anar a la perruqueria, amoïnar-te de... Cada grup té una coartada diferent, segons com sigui el grup, i quan arriben tots a l'espai, que han triat els nuvis, evidentment, es destapa tot el que... Bueno, benvinguts al nostre casament, bàsicament el missatge seria aquest, i es pot donar d'una manera o d'una altra. En el moment que destapes, comences a escoltar, ah, que es casen, mare meva. Encara recordo una dona, que anant, bueno, la mare de la núvia, que anant cap a la casa per veure la seva filla vestida i tal, després de desvetllar la sorpresa, encara deia, no, si ara ens dirà que estan embarassats. De la mateixa emoció que li va fer ja, ella rondinava a veure... La mare tampoc sabia que es casava la filla. No ho sabia ningú. En aquest cas no ho sabia ningú. Evidentment, és un casament que hem fet molt i van canviant els perfils de les parelles i dels familiars. Sí que hi ha parelles que demanen que la seva mare ho ha de saber, o no. Clar, això ja és opcional. I realment són els més macos. Per mi i per l'equip, trobo, són els casaments més macos, perquè la gent arriba... Cada parella són macos, eh? Sí, però vull dir el casament. El conjunt. En global. Més que res perquè la gent es deixa fer. Una vegada arriben allà... D'acord. Sí, van amb texans, venen vestits amb catxua, venen amb bambes. És l'element sorpresa el que... A l'hora del ball no es miren els talons, no es miren si s'han de trencar les mitges, no es miren les ungletes perquè han anat a... ni el cabell perquè s'han pentat. Es deixen portar i això és molt maco. És trencador, molt trencador. A més de que ja no se n'obliden aquell casament, perquè ja l'emoció l'hem tocat una mica des del principi. Correcte. I pel que fa als obsequis, som més partidaris de les llistes, més pragmàtiques però més fredes, o del compte corrent o de les llistes? Hi ha de tot. Llistes no arriben gaires a nosaltres, sí que de vegades sí que demanen el tema del número de compte, però volen que estigui la invitació però que no es vegi gaire. Yeah. I ja intentem que es camufli d'alguna manera per no fer-ho important. Hi ha de tot. En el meu cas, sí que és cert això, no? Per exemple, nosaltres no ens agradava perquè no volíem que la idea fos ens casem, exacte, regal. No. Nosaltres, la nostra idea ha sigut ens casem, volem que vingueu, i això és el nostre regal, o sigui, que vingueu. Després, si ens voleu fer un obsequi, benvingut és, però no hi ha obligació, no? Nosaltres la invitació, no hi ha número de compte, i no hi ha llistes, no hi ha res, i qui vulgui, si ens ho comenta, escolta, hem pensat això. I si li regalen 10 gerres xineses, què? Bueno, hauré de fer lloc. No sé on, però... No. Jo suposo que també la dinàmica, pels casaments que jo també he anat i estic veient, la tendència és més un número de comptes. Mm. Entre altres coses, perquè ara el viatge de nuvis, no, aquestes coses... Molta despesa. És molta despesa i també penso, a veure, prefereixo, no, jo ara em poso com a convidada, no? Prefereixo fer un regal que sigui útil, que ho puguin fer servir, pel que sigui. Si ho volen invertir, doncs, amb el viatge, o volen, no sé, es volen comprar un sofà, escolta. El que passa que cadascú que decideixi, però no volia caure amb la dinàmica de posar-ho allà. Invitació, una targeta i amb el número de compte. No. Sembla un assalt, a vegades, no? Bueno, et convido, però paga'm. Sí, és a dir, no volíem aquesta idea, no? Si es pot evitar... Et convido a venir i... Clar, nosaltres les parelles que ens arriben ja són parelles que no estan dintre d'aquest clixé. Ja saben el pressupost que tenen, ja saben amb el que compten, i inicialment ho afronten ells. Si cau alguna cosa, perfecte. I sí que ens hem trobat alguna vegada de no ficar el número de compte i trobar-te a la família amb el típic sobre. Però bueno, no és allò de fer el passeillo per anar...
saps? Que ja ha canviat una miqueta, ja no és, com a mínim, les parelles que ens arriben a nosaltres i que compten amb l'empresa per jo endavant. Crec que actualment, vaja, liar-te a fer un casament sense saber què et pot suposar, no ho deu fer ningú. Ah, antigament sí, sí que la gent feia el casament... Perquè abans pagaven els pares, potser. Exacte, sí. D'aquí els convidats dels pares, anava tot una mica associat. Ara no és així, vull dir, ara qui ens paguem el casament serem nosaltres. Sí. Nosaltres sabíem a on podíem arribar i allà hem marcat un tope i ja està. És el que nosaltres podem assumir i l'hem muntat o l'hem organitzat en base a allò. És que moltes vegades també pels que són convidats també, si tens una temporada que et cauen 3 o 4 casaments, et desmunten l'economia familiar. Per això va molt bé el tema de casament sorpresa, perquè amb ells no els hi destorbes. Clar. Molt bé, doncs nosaltres ja hem anat esgotant el nostre temps, els agraïm moltíssim que hagin acceptat la nostra invitació. Ha estat realment un col·loqui interessant per veure aquesta institució que té moltes derivades diferents, no? Això que dèiem de la cosa més espiritual, convivencial, pràctica i contractual, de la celebració, i ens ha semblat que podia ser interessant que diferents persones que coneixen el matrimoni des de punts de vista diferents ens donessin les seves sensacions. Molta sort a tots i molt especialment a la Cecília, li desitgem el millor. Ja us ho diré. Molt bé, perfecte. Sí, que s'ha dit per molts anys. Sí, no? Sí. Exacte. Sí. Que duri. Que duri. Que no hagis de visitar. No, la vaig a visitar perquè estigui molt feliç. Això mateix, sí. Per un altre motiu. És el cas, no ven. No m'he trobat com vinguin, és que ens va tot tan bé. Bueno, t'hi trobes, i això sí que és un motiu de satisfacció, quan prèviament han vingut amb un conflicte, i després al cap d'un temps... Això és un motiu de satisfacció. Això és gratificant, no? I tant. Molt. Molt bé, doncs moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres, i a tots vostès gràcies per la seva atenció.